Mocassins i mocassines, visitants i gent del món, vos donem la benvinguda a l'anunci del pregó. Els sectors van passant i el tercer són majorals. Tot el poble està invitat a les funcions que faran mentre duren aquestes festes en honor al nostre sant. Dissabte i de bon matí en l'arbre començarem i després de la carrasca en el carro acabarem. Si després d'un bon dinar la siesta no podeu fer, no penseu on anar, que al mesón podreu ballar. Pareu compte en fer tard, que per acabar la vesprà tots els majorals encendrem la foguera. Després d'haver sopat, traurem la cavalleria i si la publicata voleu escoltar, seguiu a la majoria. Repassarem el panorama actual, amb gràcia i burleta, així que no s'agarreu a mal i a disfrutar d'esta festeta. Enguany no cal patir, si prompte voleu dormir, la coqueta replegareu antes de mitjanit. Diumenge de matí, tots a missa. De vesprà les corregudes. Si pollastre voleu guanyar, pareu compte les caigudes. Ara afinarem la veu, que per espantar el dimoni cal cridar ben fort. Visca el pare Sant Antoni! Visca!